Què tal? Molt bona nit i benvinguts un dia més a Diari a Lleida Televisió, edició de dijous. Avui al programa parlarem del Centre Penitenciari de Ponent. També parlarem, evidentment, dels seus funcionaris, dels funcionaris de presons en general. I és que l'any passat van ser protagonistes per les desenes d'agressions que van patir aquests funcionaris i que els van portar a manifestar-se a les portes de les instal·lacions en més d'una ocasió. Coneixerem si s'han posat mesures necessàries per evitar aquests episodis i d'altres. Recordem que l'any passat va morir una persona a mans d'un intern. Parlarem d'aquesta qüestió amb el nostre convidat. Avui ens acompanya el Modesto Berciano, que és president del sindicat CESIFA Lleida, al Centre Penitenciari de Ponent. Ens acompanyarà d'aquí a uns instants. I avui, al debat dels dijous, avui parlarem de pensions. Parlarem de com han quedat per aquest 2025, però també de com han canviat les regles del joc a l'hora de jubilar-se o per a jubilar-se. Ho farem amb Ramon Morell, ell és economista, jubilat. Amb Fina Massip, pensionista de la Marea Pensionista, i Joan Miquel Ballester, que és portaveu i membre jubilat de la Marea Pensionista. Tot això, al programa d'avui, sigueu benvinguts, comencem. Portem 16 dies d'aquest any 2025, però hem de fer recordatori de que l'any 2024 va ser un dels pitjors anys pel que fa i pel que recorden els funcionaris de presons de casa nostra. L'augment descontrolat de les agressions a treballadors del Centre Penitenciari de Ponent i també d'altres indrets, d'altres centres penitenciaris del país ha superat tots els límits, ha creuat totes les línies vermelles. És per aquest motiu que els sindicats han sortit al carrer, han protestat, han fet arribar les seves queixes a les màximes autoritats per dir prou a aquestes situacions que es poden veure agreujades, ja que l'edat mitjana dels treballadors de les presons voreja els 50 anys i molts es jubilaran d'aquí a poc temps. Per altra banda, cada vegada els interns que entren als centres penitenciaris són més joves. Avui volem saber com està aquesta situació actual, quines mesures s'han aplicat, si és que se n'han aplicat algunes, si és que s'ha fet alguna cosa i quins problemes s'enfronten de cara al futur i de cara també a aquest any que acabem de comentar. Ho fem tot seguit amb el nostre primer convidat, és en Modesto Berciano. Ell és responsable, és el president del sindicat CESIFA Lleida, també responsable d'aquest sindicat al Centre Penitenciari de Ponent. Modesto Berciano, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, bona nit. Bon any. I bon any, sí. Bueno, esperem que sigui millor que l'any passat, no? Bueno, aquest no està sent especialment beneficiós per als treballadors de presons. Ha començat ja la cosa complicada, però sí que podríem dir que l'any 2024 va ser dels pitjors anys que recordeu? Sí, bueno, l'augment d'agressions va ser exponencial. Pensa que des que computem les agressions, com a sindicat CESIF, que portem bastant control, les agressions que hem tingut han augmentat en més d'un 300%. Més d'un 300% des que computem les agressions. Estem parlant des del 2017-2018 cap ençà. Molt bé. Bueno, aquesta és una xifra realment esfereïdora que ja demostra doncs això, no? El problema que en aquests moments, la gravetat del problema en aquests moments que patiu els funcionaris de presons als centres penitenciaris. I això es podria aplicar a tots els centres penitenciaris de Catalunya, per exemple? Sí, en total seguretat. O sigui, l'índex o la pujada d'agressions és general a tots els centres. Pensa que portem només 16 dies d'aquest 2025 i si fem un recordatori molt breu, el 4 de gener es va provocar un incendi a una cel·la del Centre Penitenciari de Ponent i van ser agredits 3 funcionaris. Un dia després, el 5 de gener, són agredits 3 funcionaris més al Centre Penitenciari de Brians 2. El dia 8 tenim 3 noves agressions amb 4 funcionaris més ferits. El dia 10 tenim un funcionari del Centre Penitenciari de Brians 2 que va tenir que anar a la muta per un trencament d'un dit o d'una mà, no ho sé bé. El dia 13, nova agressió al Centre Penitenciari de Lledoners amb 3 funcionaris. El dia 14, nova agressió a Lledoners. El dia 14 també un funcionari rep un cop de puny al Centre Penitenciari de Brians. Avui, i s'ha de dir també, i és important, s'ha descobert que s'ha produït una agressió sexual d'un intern a un altre intern
estem parlant d'una agressió sexual greu, perquè l'Inter va tenir que sortir a l'hospital al Joan 23 al centre penitenciari de Tarragona. I en aquest sentit, evidentment, la meva funció és defensar els treballadors de presons, però evidentment lamento moltíssim que es produeixin aquestes agressions. Tenim que recordar que nosaltres sempre hem dit que hi ha una minoria davant d'una gran majoria que són el conjunt dels treballadors penitenciaris i el conjunt dels interns que majoritàriament tenen un comportament extraordinàriament correcte. I ens veiem agredits i literalment indefensos davant d'una minoria que està perfectament identificada i que s'hauria d'aïllar i s'hauria de combatre de forma automàtica. Que no es fa absolutament res. Val a dir que això pel que fa a aquest any 2025, però l'any 2024 també va acabar amb una agressió sexual amb una companya del centre penitenciari de Ponent, no? Sí, també del centre penitenciari de Ponent, i aquí lamento profundament la falta de reacció per part de l'administració, perquè l'agressió, si no recordo malament, va ser el 2 o el 3 de desembre i l'intern protagonista de l'agressió va ser traslladat 40 dies després, no sé si el 8 o el 10 de gener. I això és literalment inacceptable. És a dir, 40 dies després que es produís l'agressió es trasllada aquest pres. La reacció que hauria de ser és automàtica, o sigui, automàticament el mateix dia o el següent hauria de ser traslladat per desubicar i treure de la seva zona de confort aquest intern. És que això és elemental i és de calaix. I jo torno aquí a reivindicar responsabilitats de la part de la direcció del centre de Ponent si no va demanar el trasllat immediat i en el seu cas, si ell va demanar el trasllat, responsabilitats a la Secretaria de Serveis Penitenciaris, concretament a la Subdirecció General de Centres i Gestió Penitenciària, que és la que coordina els trasllats. Molt bé. Ara feia alguns mesos que no ens veiem. L'última vegada que ens vam veure encara hi havia un govern a la Generalitat. Aquest ha canviat en el transcurs d'aquest període que no hem tingut l'oportunitat de trobar-nos, Modesto, però ara tenim un nou govern. Això significa que les coses han canviat al centre penitenciari de Ponent? Ni al centre penitenciari de Ponent ni al conjunt dels centres penitenciaris. És a dir, continua havent la mateixa direcció que hi havia abans amb l'anterior govern? Doncs malauradament sí, perquè és que el que s'ha fet és una tasca de maquillatge, perquè el Departament de Justícia s'ha canviat el conseller, és a dir, la senyora Ubassar per el senyor Espadaler, s'ha canviat la secretària general i s'ha canviat la responsable de presons, és a dir, la secretària sectorial. Hem canviat el famós Amant Calderó per la Elena Pérez, i ja. A partir d'aquí no s'ha canviat ni el director general de presons ni els 3 subdirectors generals i, per descomptat, tampoc s'ha canviat cap direcció dels centres penitenciaris que tenim a Catalunya. Estàveu molt queixosos, precisament, amb les direccions dels centres penitenciaris, entre altres també els de Lleida. Pues sí, perquè van demanar la dimissió d'algun membre de la direcció de Lleida. Evidentment, si algun membre de direccions dels centres penitenciaris amb el govern anterior van ser especialment bel·ligerants i estaven totalment d'acord amb la política anterior, el lògic és que si ve un govern canvien per dignitat, però sembla ser que no, que continuen els mateixos i estan confirmats. També és cert que el govern actual no porta temps, o sí, perquè ja porten més de 100 dies. De 5 mesos, més de 100 dies. I jo penso que sí, que és imprescindible canviar determinats responsables dels centres. Heu tingut ja contacte amb la nova conselleria, amb els nous responsables nous? Quan parlo nous, parlo del nou govern, responsables per tal de, doncs això, posar-vos al dia, perquè estic convençut que ells saben perfectament quins són els problemes que vosaltres teníeu l'any passat, perquè a més va ser notori i públic, perquè vareu tenir una presència als mitjans de comunicació molt important. Recordem que un pres es va endur la vida d'una treballadora d'un centre penitenciari i això va creuar una línia vermella i això va posar el crit al cel per part dels treballadors i funcionaris de presons. Heu tingut algun contacte ja amb aquesta nova conselleria o espereu tindre-la en breu? No, ja hem tingut contacte nosaltres. Pensen canviar alguna cosa? La resta de sindicats, aquí està la clau. Aquí és que intervenen diferents factors. Per una banda és analitzar i reunir-nos per veure com està la situació i posar solucions, però també s'ha de dir que estem una mica limitats per l'acord que es va signar al seu dia.
evidentment, clar, aquest acord condiciona molt després futures preses de decisió, perquè aquest acord, evidentment, si s'ha d'implementar, algunes coses tindrem problemes per poder implementar-les, perquè, per exemple, inicialment el gruix del col·lectiu demanava mesures clares, o sigui, pistoles tàser, esprais d'acció, esprais pebre, d'acció adequada, conduccions imminents en cas d'agressió, medicació diluïda, o sigui, un seguit de mesures que, a més, en alguns casos ja estaven concretades i estaven pendents de decidir. Però, evidentment, l'acord signat per tots els sindicats, excepte CESIF, condiciona molt la presa de decisions. Molt bé. Val a dir que el tema presons és un tema que s'ha d'abordar de forma general i global. Tenim molts fronts oberts sobre aquesta qüestió, és a dir, no només podem parlar de les agressions, sinó podem parlar de l'estat d'alguns centres penitenciaris, podem parlar també de l'edat de molts d'aquests funcionaris, de les baixes laborals de molts d'aquests funcionaris, és a dir, hi ha molts fronts oberts en aquests moments que l'administració haurà de fer front, no sé, per a un termini començar d'alguns d'aquests temes que acabo de posar sobre la taula, vaja. Sí, has dit moltes coses i totes interessants. Sí, tenim... De tot això, d'aquesta situació, sí que la secretaria, l'Helena Pérez, la responsable actual de presons, és conscient. I ho dic amb total seguretat perquè jo vaig tenir l'oportunitat de poder parlar amb ella bastant rato a la visita que va cursar, la primera visita que va cursar al centre penitenciari de Ponent. I és conscient de tot això, evidentment, a partir d'aquí a veure de què és capaç. En el cas de les jubilacions, al centre penitenciari de Ponent tenim una mitjana d'edat superalta. Hem fet una mena de control de com està actualment la piràmide d'edat i està, si traient els reforços que cobreixen jocs de forma circumstancial al centre penitenciari de Ponent, la mitjana està al voltant dels 53-54 anys. Traient els reforços, perquè evidentment en no ocupar places lliures, evidentment reforcen, jo diria que no computen. A partir d'aquí, dintre d'aquesta mitjana d'edat, s'ha de tenir en compte que en els propers 5 anys al centre penitenciari de Ponent es produirà una operació renove important. Ja ha començat els darrers 2 anys, però en els propers 3 anys se jubilaran segons els nostres càlculs, que pot variar, perquè n'hi ha gent que pot allargar la seva jubilació i alguns que igual la poden avançar si s'acogeixen a lo que és la jubilació voluntària, perquè el règim de jubilacions que tenen a la presó és el mateix que al carrer. Avui en parlarem d'això a la segona part del programa, vull dir que serà molt interessant i mira, ho lligarem una mica tot. T'estava dient, en els propers 5 anys al centre penitenciari de Ponent, segons els nostres càlculs, se jubilaran al voltant de 145-150 treballadors. Quants treballadors té el centre penitenciari? Perquè la gent es faci una idea. Si se'n jubilen 145, quants n'hi té actualment? El centre penitenciari de Ponent, en conjunt, centre penitenciari de Ponent, Comissió d'Assistència Social i Centre Obert de Lleida, perquè tot és personal penitenciari, està per sobre dels 500 treballadors. Bueno, ja, però és una part molt important de treballadors que es jubilen i que s'han de renovar, i a més s'han de renovar d'una manera molt ràpida perquè no hi hagi buits entremig, entre el camí, perquè ja us queixeu de manca de personal. Sí, és que aquesta és la clau. O sigui, ja sabem quanta gent es jubilarà en els propers anys. El problema és com substituirem aquesta gent que es va jubilant i que genera vacants, perquè se jubilen. I, evidentment, aquí està un dels problemes que justifiquen l'absentisme laboral, perquè sí que és cert que si la mitjana d'edat és molt alta, l'absentisme laboral és més alt, perquè la capacitat de recuperació quan tens una malaltia no és la mateixa quan tens 30 anys que quan tens... Una malaltia o una agressió, O una agressió, exacte. Bé, però aquí intervé un altre factor, com cobrir aquestes baixes. I aquí jo m'agradaria moltíssim defensar tots i cadascun dels treballadors penitenciaris de Lleida, perquè Lleida és diferent a l'àmbit penitenciari. Per què? Perquè tenim ara mateix, segons el control que portem, un de cada 3 funcionaris de presons de Catalunya és de Lleida. És a dir, que tenim ara prop de 1.600 treballadors que són lleidatans. Ara tu imagina, Santi, gent, moltíssima gent, que porta pujant i baixant al centre penitenciari al qual està destinat, per exemple, 20 anys, que n'hi ha moltíssima gent. És a dir, molta gent d'aquesta gent estaria disposada de vindre a Lleida? Bueno, és que estan desitjant,
però no ho podran fer fins que no es publiqui el concurs de trasllats. I aquí està el problema. Com li explico jo a un treballador que puja i baixa cada dia a Brians o més enllà, per exemple a Girona, que podria estar treballant a Lleida per l'antiguitat que té i no pot perquè no es convoca el concurs de trasllats. I aquesta és una degradació de tot el que és la gestió de recursos humans. Aquest és un dels objectius aquest any, és a dir, per part del vostre sindicat i d'altres, lluitar per a que es faci aquest concurs ja de traspàs, per tal que molts d'aquests treballadors puguin optar a venir a treballar a Lleida i no hi hagi aquesta vacant d'aquests treballadors que en un futur no massa llunyà es jubilaran? És que això és sagrat, perquè és que a més ho diu la llei, que s'han de fer concursos amb caràcter anual. I en el cas de Catalunya portem sense concursos des del 2015. En el mateix període de temps, a la resta de l'Estat han fet 9 concursos de trasllats. I no ho heu portat a la justícia? Bueno, és complicat portar-ho això a la justícia perquè en tot cas la solució la tindrien d'aquí a un termini que ja no tindria sentit perquè possiblement tindrien ja el concurs de trasllats en marxa. Però és inacceptable que la gestió dels recursos humans sigui d'aquesta manera perquè el que passa al centre Ponent és un centre que està hipersol·licitat per tothom i evidentment hem de ser molt curosos perquè aquí estigui aquell que, d'acord amb la seva antiguitat i la seva puntuació, li correspongui estar al centre penitenciari de Ponent. Això és sagrat, perquè si no, el que tindrem és gent decebuda, i passe, que evidentment si t'aixeques i has d'aixecar-te a les 5 del matí per anar a Brians 2 i te fa mal el cap, doncs evidentment no estaràs motivat. I això, però això no a presons, a qualsevol àmbit laboral provoca baixes. És el més normal fora que els treballadors de Lleida treballessin al centre penitenciari de Ponent. Això seria la lògica i el més normal. I a més augmentar el nombre de treballadors fins a arribar als que pertoquen per un centre d'aquestes característiques. Un centre que necessita un canvi. No sé si una remodelació, jo crec que l'aposta hauria de ser per un canvi, per un nou centre penitenciari. Com ha quedat tota aquesta qüestió? Es va parlar del trasllat de la presó. L'any passat, crec que fins i tot l'alcalde va parlar sobre aquest tema, de que buscarien uns terrenys per tal d'oferir-los a la Generalitat per poder fer aquest canvi. El propi govern va dir que estudiarien la possibilitat o bé de fer una remodelació o bé de fer un canvi. L'alcalde va dir que buscarien terrenys per tal de fer-ho. Com està aquesta qüestió? Bueno, lo que se va crear a nivell de la paeria va ser s'anomenava així, taula cívica per al trasllat del centre penitenciari de Ponent. Es va convocar una vegada i en aquella primera reunió es va decidir, entre altres coses, convocar a elements que podien aportar coses. Per exemple, els sindicats representatius de presons. I nosaltres anàvem amb aquesta voluntat. Nosaltres no anàvem a posar pals a les rodes. Quantes vegades s'ha reunit? No s'ha de reunir. És que aquest és el problema. Es van convocar 3 vegades i es va ajornar les 3 vegades i no... És a dir, no s'ha reunit mai aquesta taula? No s'ha convocat aquesta taula cívica. Els terrenys hi són, o sigui, no és difícil buscar terrenys. Jo me consta que hi són. El problema és decidir quan tanquen el centre penitenciari de Ponent i quan donen les ordres per començar les obres. T'he de dir, a part d'això, que no estem en la millor situació per tancar centres penitenciaris, perquè, per exemple, des de l'any passat, per aquestes dates, la població reclusa penitenciària a Catalunya ha augmentat prop de 1.000 interns, que són moltíssims. Pràcticament no tenim precedents. És a dir, a tot Catalunya han augmentat en un nombre de 1.000. Mira, si concretament van passar de 7.720 a actualment que tenim 8.608. I això repercuteix a tots els centres penitenciaris. Evidentment, sí, perquè, per exemple, en el cas de Ponent hem passat de 558 al gener de l'any passat a ahir, pot variar un i 2 interns perquè conduccions, llibertats, a 651. O sigui que han augmentat, l'augment ha sigut general a tots els centres penitenciaris. I possiblement aquest augment continuï, serà imparable. Serà imparable. I el que té ara l'administració per davant durant aquest 2025 és obrir un centre obert a Barcelona i la presó que estan fent a la zona franca. Suposadament serà per tancar el centre penitenciari de dones, però no estan en la millor condició. En tot cas, són clarament partidaris de tancar el centre penitenciari de Ponent i obrir un centre nou. Molt bé. Aquest any, pel que hem vist, la cosa no és que hagi començat molt bé. Espereu gestos aquest any? És a dir, sabem que hi ha un govern que porta
100 i escaig dies al capdavant. Espero que algunes coses puguin canviar i que hi pugui haver algunes decisions importants al respecte de tot el que hem estat parlant i que hem posat sobre la taula, Modesto. És que ho han de fer. Ho han de fer sí o sí. O sigui, no tenen més solució de que donar passos i tirar en aquesta direcció, perquè el primer que tenim en el futur més immediat és una mobilització el dia 30 al voltant del Parlament de Catalunya, en el qual se donaran 50 voltes al voltant del Parlament de Catalunya. És una experiència que ja van repetir alguns companys el mes passat i que va tenir molta repercussió perquè, a més, els van atendre moltes forces polítiques, i aquest acte se tornarà a repetir el 30 de gener, i nosaltres, com a sindicat, evidentment, recolzem aquesta mesura, i jo personalment, si res ho impedeix, allí estaré acompanyant a la resta de companys i companyes. Ens deixem alguna cosa, Modesto, alguna cosa important que haguem d'explicar a la gent que ens està veient en aquests moments, a la nostra ciutadania, perquè es facin una idea de la situació. Els sindicats de presons, la gent que està treballant als centres penitenciaris, no es queixen perquè vulguin queixar-se, es queixen perquè tenen raó, i perquè fa molt temps que tenen raó, i perquè estan treballant en unes condicions deplorables al centre penitenciari de Ponent, per exemple. Tenim una presó envellida que necessita un canvi important, es necessita personal, es necessita gent, hi ha gent treballant arreu de les presons de Catalunya que volen tornar a Lleida. Fem alguna cosa, movem-nos, senyors, solucionem algunes de les qüestions que reivindiquen els sindicats i que són justes, evidentment, per la seva pròpia seguretat en aquests moments. Ens deixem alguna cosa important que t'agradaria destacar? Nosaltres continuarem en la bretxa, que tots els problemes que hem plantejat tenen solució. Es tracta de gestionar de forma eficaç i eficient. Jo, quan m'aixeco cada dia, com a responsable del sindicat, miro de no gastar més de lo que ingresso, miro de que les coses es facin en sentit comú, en seny, d'acord amb el que preveu la llei, i es tracta justament d'això, de fer el que preveu la llei, i la llei és clara, nítida, quan es produeixen agressions. Ja ho contempla la llei, de que s'ha d'actuar utilitzant els mitjans coercitius. La llei ja contempla les condicions, la llei ja contempla els concursos de trasllats, la llei ja contempla, perquè està enviada tota la documentació al Ministeri de Treball i Seguretat Social, ja contempla la possibilitat de tenir la jubilació anticipada. La llei ja contempla desenvolupar la segona activitat, que és un autèntic escàndol el que està passant en el centre penitenciari de Ponent en les segones activitats. Tot està previst per la llei, només cal actuar en sentit comú i en rigor. I amb voluntat, amb ganes de fer-ho. I qui no serveixi, que plegui. Modesto Berciano, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, per posar-nos una mica al dia de com esteu al centre penitenciari de Ponent. Ho anirem fent progressivament perquè no volem perdre l'actualitat i que creiem, perquè és de justícia, que la gent, els lleidatans i lleidatanes, sàpiguin què és el que passa al centre penitenciari Ponent i quines són, evidentment, les vostres reivindicacions. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies un cop més a tots vosaltres. El màxim responsable del sindicat CESIF a Lleida i també al centre penitenciari de Ponent, Modesto Berciano, que ens ha acompanyat avui en la primera part del programa. Parlàvem amb ell de jubilacions i prejubilacions,